Este divendres se celebra a Godella la 5a edició de la nit d'Escola Valenciana. Com tots vostès saben, es tracta d'un sopar en el qual este col·lectiu presenta les trobades d'enguany i premia una sèrie de persones i grups que s'han destacat per la seva defensa del valencià i de la nostra cultura. Els premiats d'enguany són Vicent Pasqual, Andreu Alfaro, el Pamesa València i també n'hi ha un reconeixement especial als 800 anys del Tractat d'Almisra. L'acte estarà amenitzat pel grup de danses Alimara i el presentarà l'actriu Rosana Pastor. Aleshores, unim tradició i passat amb present i futur. La tradició de les danses i dels balls populars, dels cants d'estil, el present en reconeixement a unes entitats i unes persones i en el futur en la presentació de tots els projectes d'Escola Valenciana que començaran ja amb les trobades amb el lema El valencià és futur. Tornem a repetir i a convidar a tota la gent que vinguen al pavelló cobert de Godella aquest divendres per a festejar amb la nit d'Escola Valenciana, festejar i homenatjar la trajectòria que suposa el passat de la tradició, el present amb les persones i entitats que treballen per la llengua i en el futur que suposa defensar i treballar perquè el valencià és futur.